És difícil, com he dit abans, no sé fins a quin punt això ha sigut determinant amb la manera en com ara veig, com percebo aquest món. No ho tinc del tot clar. Sí que sé que jo en el seu moment era una persona més controladora, que donava per fet moltes veritats, i sí que és veritat que ara tinc com una ment més oberta a poder entendre i empatitzar més amb tothom. No? Tenim tants condicionants, siguin culturals, siguin familiars, no sé, les pors que cadascú podem tindre, que tot això ens determina una manera de veure el món. Avui hem tornat al Solsonès per visitar el nostre amic Josep Maria Tarrés, autor del llibre Bombolles, serveis addictes. En l'anterior entrevista ens van quedar molts temes pendents i l'ocasió mereixia una segona trobada. En aquesta nova conversa parlem del concepte de les plantes mare i, com sempre, el nostre convidat ens comparteix la seva experiència personal. El teniu disponible a l'Spotify i al YouTube. Moltes gràcies per ser-hi, molta salut, fins ara!